Bon dia, som de primer SOC i avui representarem com si fos un castell de la felicitat. Jo vaig vestit de mag perquè sóc el mag real de la família real del castell de la felicitat. I estem representant la paraula felicitat i estem aquí esperant els jutges. Somos de la clase segundo B, representamos la palabra llaminadura. Esta palabra no la escogimos, nos tocó porque fue la que elegimos todos. Y la obra se trata de dos niños, una niña y un niño, que están deprimidos, digamos. Y dos niñas que viven como en un mundo de felicidad y de chuches, todo. Les dicen que vengan con ellos y descubren un mundo de felicidad. Estamos aquí para cuando entre el jurado y eso, repartir las chuches. Y bueno, ya está, no hay mucho más que añadir, ya lo ha dicho todo. I ens ha ocorrit fer un assassinat. Jo som un dels assassins. Jo soc l'inspector, el detectiu. I hem separat la classe en dues parts, i això és l'oficina, i allà és carrer de Sant Miquel, on hi ha l'assassinat. La història comença aquí, en el despatx, quan els dos inspectors xerren i ve un policia corrent-se'ls i diu que hi ha hagut un assassinat. Jo soc una Maria Barbé, de primer A, i la nostra paraula és xitxarel·lo, que significa nin petits. Hem fet aula ambientada en nin petits, però dels temps ja bastant passats. I si idea va ser d'un company meu. Hola, som Miquel Puigcerver, estem aquí preparant el tema de l'ambientació d'aula. Va sobre fotografia i estem ara, bueno, aquí tots. El tema va sobre un grup de fotografies que han de preparar i nosaltres les hem de recrear com varen ser en aquella època. I bueno, tenim preparats per aquí un parell de bombons de Montxerri per a en Roca Bruna, que saben que li agraden molt, i bueno, esperen que vagi molt bé i vos agradi. Nosaltres som la classe de primer A i hem pensat en repressar la fotografia, però a una presó, i hem fet una presó i li traiem fotos als profes, i en el meu paper jo sóc una de les policies i hem d'anar conduint els professors per a la nostra ruta de la fotografia. I tenim fotos i els farem una cronologia també de la fotografia. Hola, sóc Néstor, vaig al primer de batxiller C, i estem fent una ambientació sobre un bar en el que fem un concurs de fotografia i després ve una artista invitada a actuar. I aquí hem fet això perquè és el cartell del bar. Hola, som la Neus i la Irene i representem la classe de tercer SOB, que hem elegit una temàtica d'estiu i representem el xiringuito. I anem vestides de hawaianes i sí, per fer la gràcia de xiringuito i ballar. Hola, soy Juana Sánchez y estoy representando a la clase de tercero SA. Van a representar ellos un número de circo. Estamos en el circo y va a haber leones, va a haber malabaristas, va a haber payasos, números de teatro. Bueno, esto va a ser la caraba, por no decir otra cosa. Soy Eric del Unto. Soy de la clase de primero B y representamos la palabra vacaciones. Yo represento a Papá Noel en las vacaciones de Navidad. No, Patricia y ellos no, Jocelyn, y son de cuarto de eso B. Y el nuestro tema es la fotografía y representamos una dona que té Alzheimer y recuerda la seva vida a través de la fotografía. Ella va d'època. I jo de nina petita, que sóc la padrina quan era petita.